L'acció se situa en un poble del centre d'Europa. Els protagonistes són Svanhilda i Franz, que estan promesos. Aquest és l'inici del ballet Copelia, una de les primeres obres triades per Alicia Alonso quan va fundar el Ballet Nacional de Cuba l'any 48. Es tracta d'una peça humorística dividida en tres actes, molt colorida i energètica, tant pel vestuari com pels moviments. L'ambientació rural permet mesclar el ballet amb danses tradicionals europees. Nosaltres fem gimnàstica rítmica i està una mica relacionat amb el ballet i ens agrada molt i per això ho vam veure i ens va interessar molt venir a veure-ho. Nosaltres ballem i ens agrada molt el ball perquè és com una manera d'expressar-nos i no sé, ens agradaria veure el Ballet Nacional de Cuba perquè sempre hem escoltat que són molt bons. Vaig veure a casa la revista de Viladecans que ja havia un ballet i com anem a la mateixa classe vaig anar i com sé que a ella també li agrada li vaig preguntar si volia anar i doncs vam agafar les entrades perquè mai hem vingut. Va ser la nostra escola que ens va dir que aquest seria un gran teatre que podríem anar a veure'l i així aprendre, no només ballant, sinó veure'n l'escenari, o sigui, l'espectacle que es fa i tot això per poder seguir aprenent. La història es complica quan entra en escena un inventor que vol robar l'ànima de Franz per donar vida a un autòmata. Svanhilda haurà de fer tot allò possible per salvar el seu estimat.